Quan diem que a Basket Beat treballem des de la mirada o treballem sobre la mirada l'entenem com aquell posicionament que nosaltres tenim sobre les persones, sobre una concepció concreta de què vol dir educació, què vol dir cultura, què vol dir problemàtica social. Doncs per mi Basket Beat vol ser un espai en el qual es genera una interacció de grup i a través d'aquesta interacció intentem anar desenvolupant una observació de com ens comportem, com ens sentim, quin tipus de reaccions tenim, com observem les coses. Llavors, per mi, realment acaba sent un espai en el que entrenar una mirada cap a un mateix i cap als altres. Basket Beat estrictament és una metodologia, no? I això, doncs, per nosaltres, que hem fet molta feina per arribar aquí i pensem que no hi ha tantes metodologies en el tercer sector i en l'art i a l'acció social, no hi ha tantes metodologies sistematitzades, així que ja hem fet un petit miracle que a més està en evolució, que està en un moment molt interessant, perquè no és només el Josep Maria, no és només soc jo qui fa tallers i qui s'entrena i que porta desenvolupant això, sinó que ja som 9 persones, no?, que ens estem entrenant i ens estem mirant. O sigui que la metodologia està en constant revisió i creixement i l'oportunitat que tenim nosaltres és que cada setmana vivim, cada una de les educadores viu que no en sap més i que la metodologia no és prou sòlida o no és prou màgica per poder fer que un grup es posi a pensar que és important i interessant fer coses juntes, no? I a prendre decisions sobre com les vol fer. La feina important de Basket Beat és això de la mirada, és una mica el canviar el meu centre, però la meva feina és moure el lloc des d'on miro. A vegades una falta de formació, de llocs on realment poder aprendre com treballar d'aquesta manera, doncs tenim menys eines per treballar a través de la mirada, no?, d'aquest autoqüestionar-se, no?, com estem fent les coses i com podem revisar la nostra mirada cap a l'educació.